El divendres 16 d'octubre, la Casa de Cultura de Lloret de Mar i el Centre Cívic del Rieral acolliran una nova campanya de recollida de sang. Organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament i l'Associació de Donants de Sang de Girona, l'horari de donació serà de 10 del matí a 2 de la tarda i de 2:45 a 9 del vespre. Pel que fa al Centre Cívic del Rieral, situat al carrer Joan Fuster 12, l'horari serà de 6 de la tarda a 9 del vespre. Pot ser donant de sang qualsevol persona sana entre 18 i 65 anys i que pesi més de 50 quilos. No cal anar en dejú i es recomana donar un màxim de 3 vegades l'any en el cas de les dones i de 4 vegades en el cas dels homes. 16 d'octubre de 2015, campanya de recollida de sang a Lloret de Mar, a la Casa de Cultura i al Centre Cívic del Rieral.